Comencem la taula rodona en la qual hem convidat a participar a 4 institucions públiques de caires molt diferents. No sé si podem dir que TV3 com a institució, com a empresa pública. Després la Filmoteca de Catalunya com una institució patrimonialista molt més clàssica i l'administració, la Generalitat, Departament de Justícia i Parlament de Catalunya com a productors de documentació sonora i audiovisual. En primer lloc, us dono un parell de minuts perquè us presenteu. Comença la Mariona, de la Filmoteca. Gràcies per convidar-nos a ser aquí. Una mica dintre que demà és el dia del patrimoni audiovisual que va fer l'any 80 arrel del decret de la conservació i preservació d'aquest patrimoni per la UNESCO l'any 81. Es va declarar, ara no he apuntat, però em sembla que el 90, que el dia 27 d'octubre fos el dia del patrimoni audiovisual, i en el qual hi vam tenir molt a veure a les filmoteques, que són poder el patrimoni audiovisual més antic. La Filmoteca de Catalunya és la institució que depenem de l'ISEC, de l'Institut de les Empreses Culturals, del Departament de Cultura. Tot i ser una institució clarament patrimonial, estem a empreses, no estem a la Direcció General de Patrimoni, cosa que de vegades genera una mica de desajustos, no? Però estem clarament en la vessant de tenir cura del patrimoni. Estem regits per la llei de cinema del 2010, i el qual aquesta llei ens diu que tenim permissió la conservació del patrimoni cinematogràfic a Catalunya i la difusió del patrimoni en general i el català en particular. Som una institució, però hi ha 2 seus. La del Raval, que poder és la més visible, on hi ha 2 sales de cinema, el centre de documentació, biblioteca, una sala d'exhibició i el Centre de Conservació i Restauració a Terrassa, que és el que jo porto i que és la part menys visible i on hi ha l'especialització màxima en el tractament del cinema fotoquímic, però també digital. Dir-vos, dintre d'aquest entorn que dèiem de reclamar el cinema com a patrimoni, que no va ser fins al 2011 que el director general de Patrimoni ens va declarar la col·lecció finalment com a patrimoni cultural. Fins al 2011 les nostres col·leccions eren considerades béns com cadires o com mobles, vull dir que no teníem i teníem molts problemes també a l'hora de les assegurances, etc. Llavors, jo crec que així molt bàsicament també dic que a part de les pel·lícules, que tenim una gran col·lecció, també hi ha moltíssim a la biblioteca, gairebé 1 milió de fotografies, cartells, discos, etc. Però que a partir d'ara jo em dedicaré més i parlaré específicament de la col·lecció fílmica. I em sembla que més o menys... Molt bé, passem la paraula, moltes gràcies, a Montserrat Català, que ella és la cap del Departament de Documentació de TV3. Hola, bon dia, gràcies per convidar-nos a participar en aquesta jornada. El Departament de Documentació de TV3 neix l'any 83, juntament amb la cadena, de fet, una mica abans que neixi la cadena, i això marca definitivament la nostra vida perquè fa que estiguem des del primer moment sent testimoni de l'emissió de TV3. Complim 2 objectius, doncs, l'objectiu com a fons patrimonial de la cadena i com a eina de producció. El que això produeix és una certa disparitat en el moment en què conservem com a negoci, per dir-ho d'alguna manera, i com a entitat que està preservant la història del país. En aquests moments donem diversos serveis a la casa, que serien l'arxiu d'imatges, que és una mica el tema pel que estem avui aquí, però a més donem serveis a la redacció d'informatius, tenim la Fonoteca de Catalunya Ràdio, una petita hemeroteca, un servei de venda d'imatges, gestionem drets d'imatges a les diferents agències que hi ha en aquests moments a l'Estat, DAMA, GEDI, SGAE, entre d'altres. Comprem i gestionem drets d'imatges històriques amb Nodo, Filmoteca, arxius, etc., i les agències. I a més, recentment ens hem fet càrrec de l'Arxiu Central Corporatiu
i de gestió de la casa. En aquests moments, i centrant-nos en el que és l'arxiu d'imatges, que és del que més o menys venim a parlar, diríem que tenim unes 320.000 hores d'imatges digitalitzades, i això ens fa, crec, l'arxiu més important d'imatges de Catalunya, d'imatges en moviment, i a més fa que no es pugui explicar la història de Catalunya sense remetre's als documents que tenim nosaltres en imatges. A més, encara estem pendents, a punt d'acabar, de digitalitzar un fons d'unes 20.000 cintes en formats broadcast que volem acabar, tenim l'objectiu d'acabar abans de finals de l'any que ve, del 2019, i recentment hem engegat un projecte que consisteix en digitalitzar part de la còpia, una mostra de la còpia jurídica que teníem encara en format VHS i que suposa unes 8.000 cintes en VHS, que serà la manera de tenir una mostra del que ha sigut la història de TV3, de les cadenes de TV3, amb la seva continuïtat, incloent publicitat, etc. Pel que fa al departament, en aquests moments estem treballant també en l'evolució d'una tercera versió del nostre MAM, i això és el que en aquests moments són el que estem treballant ara. Ara ho deixem quan entrem en el bloc de preguntes. Donem la paraula a la representant del Parlament de Catalunya. Sí que sóc la rara avis, em sembla, perquè hi ha un arxiver molt conegut per tots els que heu passat per l'escola d'arxivística, que no diré el nom, però que el podeu buscar i el trobareu, que una vegada va fer un tuit que em va fer pensar, i deia, posava en el seu tuit, que quan obris la pàgina web del Parlament t'aparegui en primer terme el canal Parlament, no sé si és bo o és dolent, però diu molt del que pensa el Parlament que ha de fer ell mateix. I jo en aquell moment vaig pensar, ostres, avui s'ha aixecat amb el peu esquerre. No, ben bé no s'havia aixecat amb el peu esquerre, no s'aixeca mai amb el peu esquerre. El Parlament, el seu negoci no són els documents audiovisuals i el seu negoci no és el canal Parlament. Però des del primer moment hi ha hagut sempre una sensibilitat pel fet que s'ha pensat que l'activitat parlamentària s'havia d'apropar al ciutadà, i una manera de fer-ho era retransmetent o fent arribar a través dels visionats en televisió l'activitat que feien els diputats dintre de la cambra. I segurament vosaltres recordeu alguns programes que s'han fet a la televisió, com els 135 escons, per exemple, o d'altres tipus de programes que ara surten moltes imatges del Parlament a la televisió, però en aquell moment era pioner per explicar a la gent què es feia en el Parlament. I aquest és el primer motiu pel qual es van començar a enregistrar les imatges en el Parlament. A l'arxiu del Parlament, que és el que jo represento ben bé, els documents audiovisuals no són el centre de la nostra activitat diària. És una part de la nostra feina, és un patrimoni que tenim, però després ja us descobrirem alguns secrets que us faran entendre això que us dic. No són el nostre negoci, però són el nostre patrimoni i per tant el cuidem. Amb aquests senyors que tenim aquí de TV3 treballem conjuntament, perquè nosaltres emetem senyal directa i tothom la pot agafar com vulgui. No és el nostre negoci, per tant no cobrem res, però això no vol dir que no l'haguem de cuidar. I tenim, ara el nostre arxiu comparat amb el vostre és el de la senyorita Pepis. 20.000 hores de filmació, ells en tenen 300 i pico mil. Clar, entendreu que som un arxiu petit i fins i tot per lo que és la documentació visual som un arxiu petit. Però m'ha tranquil·litzat molt que tinguem un conveni amb vosaltres, perquè amb la xerrada anterior m'han fet molta por. Això d'haver d'estar patint per la preservació és un tema que després us ho explicaré, però nosaltres crec que ho tenim resolt. Moltes gràcies, Blanca. Ara passem a en Ramon Savall, que és el coordinador dels Arxius de Justícia de Catalunya. Crec que algú en el programa tenia la Viviana Palomar, que excusa la seva presència, i bé, en Ramon. Molt bé, gràcies per convidar-nos també per excusar la Viviana, que finalment no ha pogut venir. I jo pensava que la rara avis era jo, perquè, clar, en relació amb el volum de negoci, de feina de la nostra institució, la part de la documentació audiovisual en l'arxiu o en la xarxa d'arxius judicials ara per ara és molt petita. Voldria dir una consideració que la major part de l'auditori
Perdó, que la major part que l'auditori tindrà present és que la documentació dels òrgans judicials radicats a Catalunya, igual que els altres òrgans de l'administració de l'Estat, igual que la dels registres públics i les notaries, són patrimoni cultural de Catalunya. És una obvietat, però volia recordar-ho. Nosaltres donem servei, doncs, als òrgans judicials. A tots no. Donem servei als òrgans judicials que estan dirigits, que són els titulars dels quals són jutges i magistrats de carrera. Què vull dir amb això? Són 621 jutjats, 621 òrgans judicials, dels quals 35 són òrgans col·legiats, és a dir, tribunals, però no donem servei al darrer esglaó, o sigui, a l'esglaó més baix i més proper al territori, que és el dels jutjats de pau, que a Catalunya són 898. Són uns jutjats que estan molt vinculats a l'administració municipal, comparteixen sovint instal·lacions i en aquest moment nosaltres no hi entrem. Volia dir també que donem servei a la Fiscalia. La Fiscalia té 35 inscripcions a Catalunya i també donem servei a l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, que està organitzat en 6 divisions. Per donar servei d'arxiu a aquestes institucions disposem de 35 places de tècnic arxiver, que són arxivers de la Generalitat, perquè tot i que treballem a l'Administració de Justícia, els arxivers i la competència sobre els arxius és de la Generalitat, i 9 persones de suport. Potser de moment no ho deixo aquí i després ja anirem avançant. Molt bé. Comencem en el primer bloc de preguntes. Voldríem saber què conserveu, què teniu, què produïu, quin és el vostre creixement anual, com feu l'ingrés de la documentació i com gestioneu tot el vostre procés de treball. Són moltes coses, però... Anem fent així, Sí. Ordenadament. Al centre de conservació ara mateix tenim 197.766 ítems, dels quals 177.000 són fotoquímics, especialment 35, més de 125.000 són amb 35, seguit de 16 mil·límetres, 9,5, 8 i super 8, que equivalen, per si us interessa, a més de 58 milions de metres de pel·lícula. Llavors tenim 20.600 que són electrònics o digitals. Nosaltres fem també una mica de diferència entre els sistemes digitals i els electrònics. I especialment són Betacams, SP i digitals, i també hi ha directament fitxers digitals. Dir-vos que d'aquest fons està tot inventariat però catalogat 43%, o sigui que ens queda molt per catalogar, i que sobre el catalogat tenim uns 25.000 títols, perquè moltes pel·lícules són molt rotlles, és igual a un títol, o també podem tenir els negatius, la còpia estàndard, la còpia amb subtítols en català, en fi, vull dir que gira tot al voltant dels títols, aquest títol que és el que ens lliga tots els materials. I calculem més o menys que devem tenir uns 35.000 títols, però amb els que som 9 persones al centre de conservació, tenim aproximadament 60 anys de feina. Però estan a les neveres, estan bé i anirem fent. Més o menys, no sé, llavors, perdó, em deies... els estàndards, les maneres de que ens entren els materials, nosaltres tenim 2 maneres bàsiques, per dir-ho d'una manera, que és, a diferència dels meus companys, que ells gairebé tots són productors, nosaltres només som receptors, en una part som productors, però gairebé tot el que tenim ens ve de fora, i tenim el que diem nosaltres les entregues obligatòries per ordre de subvenció. Qualsevol pel·lícula que rep ajut públic està obligat a dipositar-nos material, especialment la producció catalana, però també el doblatge o la subtitulació al català. I des del 2011 també el dipòsit legal, la llei de dipòsit legal, ens reconeix com a centre de conservació, i el cinema català estrenat en sales també estan obligats a dipositar-nos. D'aquesta manera garantim gairebé que tota la producció cinematogràfica actual, tot el que es faci, es conservi. Per tant, ens podem concentrar més cap a recuperar el cinema
feta amb anterioritat. Dir-vos, pels que no ho sapigueu, que és una data que tots els filmotequeros diem, que tot el cinema arreu del món fet anterior als anys 30 s'ha perdut prop del 90%. Per tant, qualsevol cosa que pugui sobreviure amb fotoquímic d'aquesta època la busquem i posem molts esforços. Per tant, l'altra manera d'entrar de materials és dipòsits, donacions i, donat el nostre pressupost, molt excepcionalment fem alguna compra. Em demanàveu els suports i diríem que els suports nostres són plàstic, en el tema fotoquímic, nitrat de cel·lulosa, acetat, diacetat i triacetat i polièster. I també tant en el magnètic com en l'electrònic, especialment sempre ens belluguem amb plàstics d'acetat i polièster. I llavors el que fem una mica és tot això, és conservar-ho a nivell de càmeres de conservació amb temperatura, control d'humitat i renovació d'aire, i tenim ja implementat un sistema de llarga conservació amb OAIs i una mica tipus el que us explicava tant el PIO ahir a Suïssa com els companys de Girona. I el nostre creixement anual, a veure, ho tenim calculat de diverses maneres. Una mica tenim 200 entrades mitjanes des del 2014 al 2017, unes 200 entrades de dipòsits, vull dir que cada dipòsit pot ser més d'algun material. Llavors ho tenim comptabilitzat per llaunes, que tenim una mitja d'unes 2.500. Dic que el 2016, que va trencar el darrer del laboratori, en van entrar de cop 10.000, però vull dir que són per qüestions que han tancat els laboratoris en aquest món de canvi del fotoquímic al digital. I de digitals més o menys tenim una recepció d'uns 500 de mitja. Llavors, el creixement de títols anuals estem sobre, ara mateix, això que us deia, sobre els 25.000, i tenim un creixement d'uns 1.000 títols anuals catalogats. I de nous exemplars estem sobre els, no sé, és que han variat molt, sobre els 1.000 podríem dir. I només apuntar-vos que el darrer 35 mil·límetres va arribar el 2014, per tant ja tot el que ens ha arribat des d'aleshores de producció, ja tot ha arribat digital. I al tancar també els laboratoris, ja el material 35 que entra ja tot és antic o anterior, procedent de col·leccionistes, fons particulars i privats. Aprofito, Mariona, per fer-te una pregunta. Les campanyes que en un moment vau fer per televisió de recuperació de patrimoni fílmic van ser un èxit? No. O no el que esperava? No, dintre d'aquest, o sigui, el cinema aquest que dèiem dels orígens és lamentable, però la història del cinema català l'hem de fer gairebé sempre a partir de la documentació paper que ha quedat, perquè el que ha sobreviscut de cinema català és que és tan poc que sap com greu, no? Fer com dius, bueno, espera, que vols fer història del cinema català i no el pots fer. Llavors, aquest focus, que és el que intentàvem buscar, no va aparèixer. Va aparèixer molta cosa de l'entorn de cinema que podríem dir domèstic i familiar, que té el seu valor i això, però clar, volíem una mica buscar i canviar una mica l'opció aquesta. Hem de dir que encara ens queda feina per fer, i el que tenim és que estem trobant cinema català a altres arxius. Per exemple, a Alemanya fa uns anys va sortir una pel·lícula de l'any 14, però que no estava, o sigui, es havia com manipulat perquè no es veiés que era la pel·lícula catalana. Llavors els alemans es van posar en contacte amb els italians pensant que era una producció italiana i, bueno, és igual, anècdotes d'aquestes una mica estranyes, finalment la vam poder recuperar. I és de les poques pel·lícules que tenim de l'època que a Barcelona es va fer una certa producció aprofitant que hi havia la Primera Guerra Mundial i els grans productors estaven en guerra. En fi, bueno, no va ser molt exitosa en aquest sentit. Sí, Montserrat. Bé, nosaltres en aquest moment, com ja he dit, tenim 320.000 hores a l'arxiu, més unes 5.000 hores en producció.
Això correspon a 1.800.000 ítems més o menys, però aquesta és una dada poc rellevant perquè els ítems tenen tot tipus de durades i per tant no té importància. Ja he dit que pendents d'ingesta tenim unes 20.000 cintes que estan en Betacam SP o en Betacam digital, que aquest és el gruix de material broadcast, i les 8.000 cintes en VHS que he comentat abans de còpia jurídica. Dintre d'aquestes 8.000 cintes de còpia jurídica ja estem trobant coses que no teníem controlades, que són materials que poder en el seu moment, que era l'inici de la producció de TV3, no se'ls va donar el valor que ara se'ls dona, perquè en aquest moment i amb la perspectiva del temps ja estem trobant presentacions, petites col·laboracions en les quals hi surten personatges que més endavant hem descobert que s'han fet famosos, que han tingut una trajectòria i per tant té un valor curiós, d'anècdota, però també d'història, i per tant està bé tenir aquest petit fons. Qui les produeix? Aquestes hores de les que estem parlant les produeix bàsicament nosaltres, la producció pròpia, però també productores que produeixen per nosaltres en diferents acords, com són produccions associades, coproduccions, etc. Agències, que és el material que ens arriba de les agències d'informació, com pot ser Reuters, pot ser France Press, EFE aquí a Espanya, organismes diversos i finalment el que és la compra de producció aliena, pel·lícules, sèries, documentals, etc. Els estàndards, com ja he dit, són els estàndards professionals durant uns anys en cinta, els que ja hem anomenat, i ara en aquest moment s'està entrant amb DVC Pro o amb ABC Intra, amb els diferents estàndards de 25 megabytes per segon, 50 HD i ara el nostre més recent malson, que és el 4K, i ja parlen del 8K. Això no té aturador. La còpia jurídica, des del moment que deixem de fer-la en cinta VHS, que és l'any 2008, passem a conservar-la en MP4. Quins són els nostres principals suports? En aquest moment, com tu has dit, d'això ens en ocupem poc nosaltres, tenim un equip tècnic molt important, però vaja, les cintes, com ja he dit, les tenim encara en Betacam digital i Betacam SP, i en el robot hi tenim cintes de LTO6 i T10.000, que cada cinta de les de T10.000 equival a 8,5 teres i són unes 15 hores en HD. Tenim dos robots, aquests robots són d'unes 10.000 cintes que equivalen a 1.600.000 hores en HD, però encara que això sembli molta quantitat, que ho és, són com si fossin la meitat, perquè el que fem és tenir-los en edificis separats, un de 600.000 i un de 400.000, i això ens serveix per tenir dues còpies, o sigui, còpia de seguretat, que són redundants, on hi ha la informació redundada, per tant és un duplicat. Quan creixem anualment? Bé, això, com has dit tu, de vegades depèn. Hi ha anys que hi ha més producció, hi ha anys que poder no n'hi ha tanta. En aquests moments podríem dir que la mitja està amb unes 13.000 hores anuals, que corresponen, com ja he dit abans, a uns 70.000 àcids, però que ja us dic que això és una dada poc important. I bé, sembla que això seria tot. Jo em sembla que segueixo sent rara, la qual cosa no és ni bona ni dolenta, és així prou, ja ens ho vam trobar. El Parlament es va començar a gravar des de la sessió número 8, amb personal propi, diguéssim. Les anteriors es varen gravar amb empreses que van venir de fora i que després ens van facilitar les cintes. Tenim una gran part del nostre fons fins a la 7ª legislatura, és a dir, el 2003, que encara és, desgraciadament, analògic i només ho tenim en analògic. I si hi ha còpies digitals és perquè s'han hagut de fer, perquè algú ens ho ha requerit, o bé perquè els companys de TV3 han tingut a bé facilitar-nos unes còpies digitals, sobretot de les primeres sessions. Des del 2003 s'assigna un conveni amb la corporació, de tal manera que nosaltres com a arxiu som només dipositaris de les cintes, que ja són digitals, ja són en DVC Pro,
però només funcionem com una mena de backup, és a dir, el que és bo, el que és realment d'alta resolució està en un d'aquests robots meravellosos que fan una feina increïble i que tenen un equip tècnic que ens salva la vida contínuament, i nosaltres som una mica, el que fem és servir aquelles sol·licituds d'audiovisuals que són puntuals, que ens demana un periodista, un ciutadà, un diputat que vol tenir les imatges de quan ha intervingut en el ple o en comissió, i en realitat l'arxiu, diguéssim, l'autèntic, allà on estan les joies d'or, està en un robot que tenim, doncs, fins ara era un conveni, a partir d'ara serà un contracte, i ells se'n cuiden perfectament. I llavors això que jo us deia, David, ho sento molt però no me fas patir, perquè de tot això de la preservació, com aquell qui diu qui paga mana, no? Doncs ja us encarregareu, la qual cosa a mi me dona com a responsable molta tranquil·litat perquè sé que està en bones mans. Això té alguna hipoteca, però bueno, és igual. Nosaltres tenim un arxiu que us deia molt petit, tenim doncs això, 20.000 hores, la major part de les nostres cintes són de BC Pro, tenim Omatic, tenim Vídeo 2000, coses d'aquestes així raretes, i quan vam voler fer una campanya de digitalització, fins i tot vam comprar maquinari antic. Si algú necessita, l'eBay és una meravellosa plataforma de localització de qualsevol tipus de màquina que necessitis per poder visionar una imatge. I nosaltres, jo us passaré una llista, els que pugueu estar interessats, de les màquines que hem anat comprant per si mai necessiteu utilitzar-la, perquè arriba un moment que l'obsolescència tecnològica, física, ens afecta moltíssim, perquè no trobes l'aparell ni tan sols per veure la cinta, i a vegades millor que no el trobis perquè quan el trobes i la fiques te'n quedes sense, això també és un perill, però bueno. I en principi nosaltres, com que som productors, l'ingrés que tenim el tenim perquè l'estem produint nosaltres, no tenim donacions, no adquirim en el sentit de compra, i per tant no hem de tenir una partida pressupostària. El nostre creixement, la veritat és que no el comptem anualment, perquè nosaltres funcionem per legislatures, i aleshores diguem-ne que la transferència es fa quan s'acaba la legislatura i tenim creixement cada 4 o cada 2 anys segons el ritme de la legislatura, que ara cada vegada tenim més transferències però més minces, ja m'entendreu. Us poso un exemple només. De la 10ª legislatura ens varen transferir els companys de comunicació 1.466 cintes de DBC Pro, cada una té 126 minuts. La 11ª, que és aquesta última que hem deixat, hem rebut 354 cintes. La transferència de cintes està en relació directa a l'activitat que té el Parlament en tots els seus àmbits, tant protocolari com tot el que fan els òrgans de la cambra. I per tant, estem en un stand-by, però estem oberts, no tingueu cap dubte, això m'ho van preguntar l'altre dia, però anem una mica a revés del que es treballa entre cometes. Llavors les nostres transferències depenen d'això i mai són anualment. Quan s'ingesta en el robot de l'empresa que té la corporació? És una dada que desconec. L'he demanada, però bueno, no la tinc, no ha arribat a temps, diguéssim. M'agradaria saber-ho també, suposo, espero la resposta. Una pregunta. Digues. Dieu que no accepteu donacions, però en el centre de documentació sí s'accepten donacions. No, donacions, per exemple, tenim donacions molt remarcables, però quasi totes les donacions que hem tingut són de documents paper. Cap diputat ha fet... No, pel·lícules no, com a donació no. Hem hagut d'adquirir, no comprant però sí demanant, per exemple a la Filmoteca, per alguna exposició, hem demanat un document molt interessant dels que recordo així que em venen ara mateix, la proclamació de la República en el balcó, o per exemple un documental que va fer en Pere Portabella sobre l'obertura del Parlament, també molt curt però molt interessant, però són coses que hem hagut de demanar perquè fèiem una exposició o alguna cosa per l'estil, però les donacions que rebem solen ser de papers. D'acord. Volia comentar... Sí. No, res, de parlar una mica per posar-vos en context, de parlar una mica del paper, aquests 35 arxivers i que tenim al territori treballant amb 57 arxius,
doncs estan gestionant aproximadament uns 250 quilòmetres de documentació en paper, 150 en dipòsits o en arxius propis i 175 en dipòsits propis i 75 externalitzats, una mica també per posar-vos en context. Dir-vos que l'administració de justícia, a partir de l'any 2000, amb la promulgació de la reforma de la llei d'enjudiciament civil, ha començat a patir una sacsejada i diferents normes legals que s'han anat publicant des de llavors han accelerat la transformació tecnològica, també en el tema de l'audiovisual, però també en l'àmbit de l'organització. Llavors, pel que fa a l'audiovisual, cal dir que la llei del 2000 va establir que les vistes s'havien de gravar amb suport audiovisual. L'any 2005, a més, s'havien de poder certificar amb signatura digital. I l'any 2015, a més, doncs, quan hi ha una gravació d'un acte, per exemple, doncs, aquesta signatura, un acte que es pugui signar digitalment, doncs aquesta signatura aquest acte ja no s'ha de transcriure. Per tant, en aquest context específic de la documentació audiovisual hi ha hagut un canvi en els darrers anys. Llavors, el Departament de Justícia, en paral·lel als canvis legals, ha anat implementant programaris de gestió processal i també de gravació de vistes. A partir del 2006 hi havia hagut experiències anteriors, però sobretot en l'àmbit penal, però les gravacions s'anaven matxacant i per tant no es conservaven. Es conservaven com sempre s'ha fet, és a dir, hi ha una part oral en els judicis molt important i cada vegada més, fins i tot la Constitució diu que els processos judicials seran predominantment orals i, com deia, doncs, a partir del 2006 el Departament de Justícia implanta un sistema de gravació de vistes, Arconte 1, que s'extén progressivament a tots els partits judicials de Catalunya. Aquest sistema substitueix el 2014-2015 amb una migració prèvia i actualment això es conserva amb servidors redundants que es conserven a la Ciutat de la Justícia de Barcelona. Aquesta documentació és titularitat de l'Administració de Justícia. I dir-vos que en aquests servidors també es conserva un total de 814 terabytes. Les gravacions que es van fer del 2006 al 2014-2015 amb Arconte 1 estan gravades al format AVI i les posteriors són en format MTK, perdó, no em surt el nom. MKV. Això, aquest. I al mateix temps, en els arxius judicials, una cosa important, aquesta documentació no la controlem ara mateix des de l'arxiu. Aquesta documentació la porta l'àrea TIC. Nosaltres estem treballant per implantar l'arxiu digital, estem començant a treballar, ens costarà, però bé, al final, amb una definició i amb un treball sobre l'expedient judicial complet, evidentment això al final haurà de coincidir. Ho deia perquè ara mateix, tot i que hi ha una còpia dels judicis, de les gravacions que es van fer amb Arconte 1, aquestes gravacions hi havia la possibilitat de servir-la en format CD o DVD i als arxius judicials tenim els CD o DVD que es van gravar en aquest període i altres formats que podrien ser vídeo, casets, són bastant residuals. O sigui que ara ja graveu directament en digital, l'usuari no ha de fer com abans que arribava al jutjat i s'havia de comprar la maquineta, el CD i donar-li el CD o el DVD. No, això amb l'Arconte 2, que és la nova versió, ja es puja directament des del videobox de la sala de vistes,
s'envia al servidor i es lacra pel sistema, fa un lacrat i després el secretari judicial, perdó, ara encara tinc la costum de dir-li secretari judicial, però des del 2015 els directors de l'oficina judicial són els secretaris abans i ara lletrats de l'administració de justícia, doncs els lletrats ara de l'administració de justícia fan amb la seva signatura doncs això, signen aquestes gravacions i ja són les actes. Després ens explicaràs com es filtra després aquesta informació, que tenim molta curiositat. Això potser, això més que res els mitjans de comunicació, perquè... No, però quan arribem a l'accés ja en parlarem. Bueno, entrem en el segon bloc, tot i que hi ha algú que ja ens ha començat a explicar moltes coses i potser ho haurem de passar per alt, però voldríem saber com es conserva, on està el lloc físic, la documentació, el que serien els suports físics, el que seria el suport l'arxiu digital, el tema dels servidors externs, que també algú ens ha explicat ja, si teniu redactat o seguiu un pla establert de migració periòdica i de copiat, i si feu un manteniment d'aparells, de visors, de servidors, etc., així com actualització de programari. Bueno, us imagineu que la col·lecció està al centre de conservació i dir-vos que el que és l'arxiu digital, en tant que per llei estàvem obligats a conservar tot allò que vingués ja digital, i ens hi vam començar a posar com cap al 2012 i s'ha anat retrasant, vull dir, també la situació econòmica i de crisi no ha ajudat gaire, però finalment vam desenvolupar juntament amb els companys del CSUC, del Centre de Suport Universitari, el sistema de llarga conservació digital. Es va treure a concurs la part especialment de software, ho va guanyar l'empresa LibNova i hem aplicat el LiveSafe, que és una mica el que us ensenyaven els companys de Girona, però amb un altre software. Tot és obert i fem tot aquests xecs de quan arriben les coses, perquè a més estem lligats a certificar legalment que els materials que han entrat estan bé, perquè normalment fins que nosaltres no matem aquest certificat conforme aquest material està bé, no els hi paguen l'última part de la subvenció, amb la qual cosa us imagineu que hi ha una mica de pressió perquè hi ha una data i de cop arriba tot. Això ens està fent una sèrie de problemes perquè nosaltres, dic que per una banda el fet que des de fa uns anys nosaltres decidim què ha d'entrar, perquè nosaltres escrivim les ordres de subvenció, els materials que volem, ens ha permès focalitzar i dir no, és que volem això, això i això, i si no ens portes això, això o això, no ho volem. Això ens ha centrat molt, que bàsicament són DCDMs, DCPs, que són els estàndards de cinema, i llavors també, si no, cinta HD o fitxer digital sense compressió. Llavors, què passa? Que els DCDMs, que és el Digital Cinema Distribution Master, és un TIFF, però estem tardant una mitja de carregar el sistema i fer els checks de gairebé 48 hores, una setmana, perquè penseu que una pel·lícula, si no és molt llarga, són uns 150.000 TIFFs, una sola, i unes 3 teres. Llavors aquí estem ara amb els de CSUC intentant implementar per anar més ràpid, per no trobar-nos, perquè si no llavors hem de fer com espais laterals. Llavors, un cop això està ingestat, està ja ficat, està amb dos servidors geogràficament separats que tenen el CSUC, i a través d'aquest sistema de software anem controlant que no hi hagi cap corrupció ni res, i en el cas que necessitem alguna cosa que ja s'ha pujat a aquest sistema, també ho podem baixar-ho, i amb les garanties que quan ho baixem també està tot correcte. I més coses que us volia dir, no em sembla... El manteniment de visors, lectors i programaris, nosaltres sobretot tenim que tota la màquina del 35 és tot molt obsolet, i llavors els companys de... ara no em surt de l'empresa... Perdoneu, era l'antiga empresa del Queraltó,
algú poder ara m'ho diu, que eren de gent de projecció, ens fan els manteniments de les taules de visionat i això, però al final són taules que són peces mecàniques, amb la qual cosa més o menys estem començant ja a ser autosuficients. I amb el tema digital el que hi ha és com una mena de projecte de que cada 5 anys tenim una renovació tecnològica, perquè si no és que se'ns queda tot, que no pots obrir coses. I tema últim que m'has preguntat, i aquí no sé si ho tenia apuntat, nosaltres, o sigui, estem fent això amb lo digital que ens arriba a Nadiu per ordre de subvenció i el que nosaltres fem restauració, que ho digitalitzem per fer restauracions digitals, però no podem de moment assumir un programa de digitalització que en el nostre cas és per difusió, o sigui, les pel·lícules en les càmeres de conservació és el que volem conservar per les generacions futures. La digitalització en el nostre cas de 35 i 16 és únic i exclusivament per d'accessibilitat i difusió, mai és per preservar, vull dir que el cinema és molt més estable que tot l'altre. Bé, com ja us he dit abans, el tema dels robots, de fet abans de començar la digitalització el 2003 teníem 4 magatzems a l'empresa, més un externalitzat, i amb la digitalització, que ja us dic que ara ja estem acabant, ens queda només un magatzem, que per cert ja l'esperen, per tant hi ha pressa perquè acabem de digitalitzar, perquè ja li tenen un destí, i tenim els 2 robots situats en un a cada edifici de l'empresa. Pel que fa a servidors externs, el nostre arxiu no treballa amb servidors externs perquè tenim els nostres documents als robots, però durant un temps vàrem estar treballant amb el núvol, amb Amazon Glacier concretament, on teníem una sèrie de materials que els nostres robots no podien assimilar, com ara materials que es publiquen en xarxes com Facebook, els 360, aquest tipus de materials, les 4Ks famoses que ara finalment hem aconseguit fer entrar en el nostre sistema, i algun altre material d'aquests accessori, i els teníem en l'Amazon Glacier, però és un projecte que de moment està en stand-by, ens l'estem replantejant, segurament no continuarem per aquí, potser sí que acabarem anant al núvol, però en tot cas no serà en aquest núvol o no serà d'aquesta manera, perquè és un sistema que per un mitjà de comunicació no és pràctic, perquè el pagament es fa en funció d'una petita quota que és una tarifa plana, però després cada vegada que has de recuperar materials depèn de la pressa que tens, té un preu o en té un altre. Ja entendreu que en un mitjà de comunicació, com que hi ha molta pressa, sempre pagues al màxim. Per tant, és un sistema que nosaltres en la concepció actual no ens convé. Pel que fa al pla de revisions i còpies, com deia la companya, jo d'això no me n'encarrego, però tenim un servei tècnic molt estupendíssim, que són els que realment ho porten. La reposició de cintes dels robots, que és actualment la manera que es fa aquest manteniment, es fa per 2 motius. Un seria que la tecnologia caduca, i l'altre és perquè nosaltres el que necessitem és espai. Per tant, no arribem mai a que cap suport arribi al seu final de vida, perquè abans ens convé canviar-lo, perquè així no hem d'ampliar la capacitat del robot d'hores, sinó de cintes. Cada vegada tens cintes que et donen més espai, i per tant això ja és una cosa que se n'encarrega l'àrea tècnica de totes. Pel que fa al que ens queden cintes, doncs nosaltres ens hem trobat que, malgrat el que diu el company de que a eBay trobes maquinari, ens hem trobat que ja no tenim tècnics. Per tant, que tinguis maquinari, que de fet ja en tenim molt poc, et serveix de poc perquè si un dia, pel que sigui, poses una cinta a la màquina i se t'enganxa, ja no hi ha ningú que pugui arreglar-ho. Aquest és un dels motius pel qual les 8.000 cintes de VHS que ingestarem, que digitalitzarem, ho farem a fora, ho farem amb una empresa externa, no perquè no hi hagi maquinari, que no n'hi ha, però que encara en trobaríem d'aquesta manera anant-nos per aquests mons de Déu a buscar-lo, sinó perquè la casa ja no té tècnics, que s'han anat jubilant, i per tant és un problema afegit que ja no podem assumir. Què més? Pel que fa al manteniment de visors, lectors, doncs el que us dic, visors encara en queden, perquè el que sí que és veritat és que en televisió
la qualitat és molt important i per tant segueix havent-hi els famosos monitors Blackmagic, que són aquells monitors en els que es fixen els realitzadors per saber si la qualitat és l'adequada, que s'ha de tenir un ull expert perquè jo no hi veig la diferència, vull dir, veig que es veu molt bé però no sabria dir-ho, però ells sí, i per tant aquestes pantalles encara en tenim i evidentment la pantalla d'ordinador, però al treballar amb material digitalitzat es treballa en estacions d'ordinador, vull dir, ja no hi ha magnetoscopis excepte els petits mostruari que tenim per les cintes que encara tenim, però que el nostre objectiu és que això acabi el més aviat possible per estalviar-nos algun dels problemes que encara de tant en tant sorgeixen. Bueno, jo us he desvelat abans el meu gran secret, però el problema real que tenim és el que són cintes fins a la 7ª legislatura, especialment de primera a tercera, que ella diu, nosaltres això, la digitalització la farem fora. Són molts diners, eh? Sí, són molts diners. Nosaltres hem fet algun estudi per recuperar sobretot plens de la primera i segona legislatura i jo crec que aquí sí que hauríem de tancar el Parlament per fer això. És molt, molt, molt car i hem apostat de moment per mantenir el que tenim amb les condicions que està molt controlat físicament, amb les condicions climatològiques, diguéssim, ambientals, i de moment es manté, però patim molt per si algú ens demana a correcuita, com solen fer els mitjans de comunicació, alguna cinta concreta d'una sessió o d'una comissió que només tenim nosaltres, perquè només la vam gravar nosaltres però no es va difondre, i que està en un material que encara és analògic, i aquí sí que patim. I de moment hem tingut sort, ningú ens ha demanat res que no poguéssim lliurar, però és el nostre real problema perquè, com dèiem abans, tot el que és la preservació, pel que fa a la gravació de les imatges tenim un equip de comunicació que és lo mejorcito del mundo, salvant els tècnics de TV3 i altres televisions, però a nivell de Parlament tenim de lo millor, per tant aquí no patim, ells mateixos ja van fent les propostes i fan els canvis tecnològics pertinents, ara aviat farem directament HD, ja passarem vamos a lo grande, i per tant en aquest sentit no patim. Patim per lo que es va fer en un inici, que per raons que a vegades són difícils d'explicar però que o no es van preveure o en el moment que es van aturar a pensar de dir ostres, allò ara ja no ho podem veure, potser no és que fos massa tard però en un moment que econòmicament era molt crític i no vam poder embastar aquest projecte. Jo recordo, us ho dic per informació, un estudi que ens van fer de 2 cintes només, cada una d'elles tenia 400 minuts. Només fer l'estudi de veure si era viable la digitalització ens va costar vora 200 euros ara fa 8 anys. Només l'estudi, si això és viable, si es pot, si no, en quines condicions està, què faríem. Per tant, si penseu que tenim 8.500 cintes, d'aquestes ben bé 3.000 i pico estan en aquestes condicions, feu números vosaltres mateixos, només l'estudi el que costaria. Per tant, aquest és realment el nostre problema actual. La resta ho tenim resolt. Podríem discutir si és viable o no viable fer una externalització del servei d'emmagatzematge, però si m'ho pregunteu a mi, jo us dic a data d'avui que és el millor que ens ha pogut passar al Parlament de Catalunya. Més endavant no ho sé, però de moment... Un incís, nosaltres no ens costa això que ha dit ella, Si no també hauríem de tancar la tele, Passeu el contacte. No sé. Bé, com deia, en els arxius judicials tenim sobretot CDs i DVDs procedents de les gravacions de les vistes i compareixences, i també tenim de manera residual altres formats, vídeos, que de fet el que fem és bàsicament controlar la seva descripció mínima i en la mesura del possible intentem sempre que estigui fora de l'expedient en suport paper, amb una ubicació especial, amb unes capses a part, però dins del mateix arxiu, amb les condicions que té per tota la documentació, sigui en paper o en altres suports. Ja he dit també que pel que fa a la documentació que ara mateix no controlem, audiovisual que està i que s'ha generat des dels sistemes del compte, hi havia doncs aquesta
aquesta existència de dos CPDs que permet, dos centres de dades que permet que la informació estigui redondada i en qualsevol cas sempre hi hagi almenys una còpia, bueno, a no ser que petin els dos, però vull dir, llavors sempre intentar doncs, que hi hagi el màxim, o sigui, facilitar l'accés a aquests documents audiovisuals. Aquests documents audiovisuals, com deia abans, una vegada el lletrat de l'Administració de Justícia els ha signat, ja s'hi pot accedir a través d'un extranet del professional, és a dir, per part de procuradors, advocats i graduats socials. Evidentment, cadascú a lo seu, és a dir, els procediments o els casos en els quals ha participat, i bé, aquí potser també ja està. Molt bé, doncs ja abordem la tercera part perquè haurem de donar pas a les intervencions i anem justets. A veure, ens agradaria saber a quin públic us adreceu, quins són els vostres usuaris, si treballeu internament, si teniu un usuari extern, com es fa la consulta, la diferència aquesta de l'accés i de l'ús de la imatge, si la reutilització dels documents, si teniu drets d'explotació i si els teniu, si els cobreu. Bueno, el que us deia de Filmoteca, som dos seus, però tenim, com si diguéssim, 4 àrees de feina que són sovint transversals, que és conservació, evidentment difusió, documentació i gestió, la part d'administració. Llavors, la difusió, la part més visible que veieu tots és la sala d'exposicions i les 2 sales de cinema, però des de les col·leccions fílmiques doncs, també fem aquesta difusió, que nosaltres entenem com amb 2 eixos: l'accés, o sigui, donar accés a les nostres col·leccions i llavors doncs, edicions amb DVD, fer programes arreu, etc. Aquest accés, que és en el que jo crec que ara ens hem de centrar, el fem especialment a través de que la gent vingui a casa nostra. Per què? Perquè com els companys de l'arxiu, som del Departament de Cultura, la web no té capacitat per ensenyar imatge en moviment i so, cosa que en una filmoteca és una mica estranya. O sigui, poden fer clips per fer com anuncis de la programació, però accedir als nostres fons la web no té capacitat. Llavors, davant d'aquest problema que semblava que resolia i que portem anys i anys amb això, què hem fet? Nosaltres hem anat buscant altres vies. Llavors, a través de European Film Gateway, que és un agregador de l'Associació de Cinemateques Europees Europeana, hem tret sobretot les col·leccions de la Guerra Civil i de Chaumont, per dir allò, col·leccions que estan en domini públic i que són els tops més demanats. D'aquesta manera facilitem que la gent almenys en pugui tenir accés, estigui on estigui. Què més? Després també hem fet alguns altres projectes amb webs alternatives, una mica per anar ensenyant. Una que es va fer amb la Cinemateca de Toulouse, la de Perpinyà i els de l'Arxiu de la Imatge i el So de Mallorca, i és un projecte que vam trobar totes les pel·lícules en relació al Pirineu i és una web d'imatges de pel·lícules del Pirineu. Diferència entre accés i ús per nosaltres. A veure, dintre de l'accés, més que diferenciar, nosaltres dintre de l'accés tenim com 3 tipologies que venen determinades per l'ús. El que és recerca i consulta, que tot és completament gratuït i la gent ve i consulta tot el nostre fons sense cap tipus de restricció. I després hi ha el que és ús públic i per tant estem lligats a la llei de propietat intel·lectual, que són préstecs. Nosaltres des del 2CR entenem els préstecs que fem és sempre per projecció pública. Els préstecs per ús privatiu els fa la biblioteca i són allò els DVDs que cadascú s'endú a casa i fa el que li sembla. Però quan jo parlo de préstecs sempre és préstecs per ús públic, amb la qual la llei de propietat intel·lectual entén clarament que s'han de gestionar drets. I el que diem banc d'imatges, que és el TV3, aquí un dels usuaris, però bueno, totes les productores que volen fer ús de les imatges d'arxiu per a les noves produccions audiovisuals. Llavors, bueno, això més o menys és l'ús.
I la reutilització dels nostres documents, aprofito per dir que això de... diem els nostres, però nosaltres, poder la majoria de gent no ho sap, però nosaltres som una institució pública que poder lligats per aquesta cosa que tenim, que us explicava, que s'ha perdut tant cinema arreu del món, hem fet facilitat fins a l'infinit que tothom porti els materials a les filmoteques per tal de garantir que no es perdi més. Llavors, què passa? Que el 99,9% de les nostres col·leccions, però vull dir que ho puc allargar a moltes altres filmoteques, especialment europees, són propietat dels dipositants. Vull dir que la nostra figura principal és, excepte les entregues obligatòries, però no ens cedeixen els drets, amb la qual cosa nosaltres fem que jo dic de frontissa. La gent ve a buscar les imatges, qui tingui els drets els autoritza o no, els hi cobra o no, i nosaltres amb l'autorització aquesta els hi facilitem. Vull dir que som una institució una mica especial i que a vegades la gent no ho sap, però el que fem, com el diner públic, serveix per conservar aquells materials. A la llarga tenim l'esperança que tot passi a domini públic, no ho veurem nosaltres, però sí que quedarà per les generacions futures, que és el que perseguim. Bé, nosaltres, els nostres usuaris són d'entrada els usuaris interns, que són pràcticament tots els treballadors de la casa. Després tenim usuaris externs. Dintre dels usuaris externs tenim els clients del servei de venda d'imatges, que és un servei adreçat a professionals i que el nom és servei de venda, però no sempre és venda, de vegades és sessió, de vegades es fan altres sistemes mitjançant conveni. Tenim també un servei de venda de programes que va més aviat adreçat a particulars, que és quan algú vol un programa concret o perquè ha sortit o un fragment, etc. La venda d'àudios de Catalunya Ràdio, que és el mateix cas que l'anterior, i finalment la venda, que no és venda, és cessió de doblatges, perquè tenim el mandat de cedir els doblatges en català a totes aquelles entitats que ens ho demanen. Com es consulta el material? En seu o en xarxa? Depèn. Si estàs dintre de les instal·lacions de TV3 o en algun lloc, encara que siguin delegacions que tenen connexió a TV3, es pot visionar en xarxa. I en el cas dels usuaris externs, doncs tenim el servei de TV3 a la carta, que vull dir ben clar que no és l'arxiu, és un servei que conté programes, però no és l'arxiu. Hi ha una part dels programes que hi ha en l'arxiu i aquest és el sistema que utilitzem nosaltres per a les consultes externes. De fet, el nostre objectiu no és guanyar diners amb la venda de programes a particulars i per tant el que fem és que quan tenim una petició i ens diu que jo voldria comprar aquest programa, nosaltres li diem has mirat si està a TV3 a la carta? Si ens diu sí, doncs ja està. Ens diu no, intentem veure si el podem pujar. Si no el podem pujar, doncs per qüestions de drets li diem això nosaltres no podem facilitar-t'ho i de vegades ens trobem amb gent que el que diu és que vol un suport físic. En el tema suports físics, doncs darrerament hem passat també al WeTransfer, a l'FTP i si finalment és algú que vol un suport físic dels que es toquen, doncs li fem una còpia en DVD o en pendrive, que en aquest cas sí que té un cost una mica més elevat perquè realment hi ha una feina de personal per fer-la. Tots els altres casos són pràcticament preus simbòlics. En el cas de la sessió o venda a professionals sí que hi ha preus professionals perquè ens adrecem a empreses que fan diners amb aquest material. Quan no és així, quan és el cas de, per exemple, qüestions educatives, escoles, organismes públics, ONGs, pràcticament sempre el que es fa és cedir els drets i només cobrar les tarifes tècniques i fins i tot en qüestió, que ara és un tema que ha augmentat molt i suposo que s'hi troben tots els arxius, que darrerament amb els treballs de grau que han de fer la majoria d'universitats tenim moltes peticions d'imatges per fer documentals que són treballs de grau i el que fem és cedir-les gratuïtament i l'únic que els hi demanem és que posem una clàusula que diu que si mai aconsegueixen guanyar diners amb el seu documental ens pagaran els diners que els hi diem que costa aquell material. Sempre ens havíem pensat que posàvem aquesta coletilla, per dir-ho així,
i que mai no cobraríem un duro, i l'altre dia vam tenir una sorpresa, perquè a més no ho controlem, amb la qual cosa, si no ho controles, oi? Però l'altre dia vam tenir una sorpresa, que és que una persona que ha fet un documental l'ha venut i ens va dir: ai, he venut el documental, quan us dec? I dius, ostres, no m'ho puc creure. La gent és molt honrada, la gent és molt, molt honrada. Pel que fa a la diferència entre l'accés i l'ús, jo crec que, a part del tema professional, que em sento una mica com la germana gran, perquè per lo que deia la Mariona, nosaltres el nostre objectiu, i amb això la Montse Bailac que ha parlat abans mata molt l'aranya sempre, perquè és que hem de poder posar les imatges en un lloc que la gent les pugui consultar directament al web, perquè sí que és veritat que tenim clients fins i tot del Japó, i per tant per visionar les imatges que no són estrictament programes, doncs que són originals i que ens volen cobrar fragments, o venen o no tenim una manera fàcil de posar-los-hi en una web, o això, o els hi has d'enviar una còpia amb timecode en pantalla, és una cosa complicada que al final costa diners, i ens agradaria poder tenir una plataforma dintre o un raconet dintre la web, però això no es produeix, per tant la gent ha de venir a les nostres instal·lacions, però realment TV3 a la carta és una manera d'accedir als nostres fons, i que ja us dic que quan algú ens diu és que jo voldria veure aquell programa i no està publicat, si hi ha la possibilitat de publicar-lo, el publiquem, perquè nosaltres creiem que això és el nostre servei públic. El que passa és que no sempre hi ha la possibilitat de publicar-lo, per qüestions de drets realment és més complicat del que sembla moltes vegades. I pel que fa a la reutilització dels nostres materials, doncs ja us dic que és aquesta, des de publicitat fins a imatges per documentals, per altres televisions. De fet, amb el tema del procés, això s'ha incrementat molt, tenim moltes peticions, i és obvi que nosaltres cobrem per aquest material, perquè si ens truca Telecinco o ens truca La Sexta, que vol un fragment d'un programa nostre en què ja ha sortit algú dient segons què, evidentment els hi cobrem, només faltaria. Val? I bé, em sembla que... Molt bé. Ai, perdona, és que m'he oblidat de dir que cobrem, perquè semblava que he fet un lan. A veure, tal que us deia, nosaltres cobrem el que de vegades es diu sessió d'ús o així, que és, independentment de qui siguin els drets, tota aquesta feina de preparar els materials, us dic una mica, això, al banc d'imatge, per exemple, tenim una mitja d'unes 500 sol·licituds, 400, 500, i aquests últims 3 anys, i estàvem sobre que aquestes 400-500 sol·licituds estem arribant a 1.000 documents consultats. De vegades poden ser repetits, vull dir, però 1.000 documents s'han consultat més o menys de mitja. I una mitjana sobre els 40, hem arribat de projeccions públiques, estem arribant ja a 90, i els 200 títols que s'acaben cedint per al banc d'imatge, més o menys, hi ha els anys, per exemple, de commemoració de la República, es dispara o aquest tipus de coses, però més o menys estem sobre els 200. La mitja que tenim és que cada any d'aquests 200 títols es preparen 1.000 minuts, que són unes 16 hores, però amb una mitjana, ho dic perquè ara veieu el que estem cobrant, una mitjana de 5 segons a cada fragment. Vull dir que s'ha d'agafar la pel·li, la part està digitalitzada, i anar agafant aquests 5 segons i tal. Llavors, el que nosaltres cobrem és això que diem, per dir-ho d'una manera, tant des de preparar una pel·li, encaixar-la, mesurar-la, que la vinguin a buscar, etc., per anar a algun festival o el que sigui, a preparar tots aquests materials perquè els han comprat, a fer la gestió dels drets, comprovar que tot està bé, i llavors cobrem la gestió pròpiament. Estan publicats, són preus públics? Sí, estan publicats, i llavors si és per fer un anunci, no sé si fa uns anys veu veure un anunci de Renault que sortia unes imatges del Dalí, que van pagar per la imatge del Dalí, però les pel·lícules la imatge era una pel·lícula que està a la Filmoteca, són els que paguen més. Si és per usos educatius i això, doncs paguen menys o no paguen. Vull dir que sí, està tot regulat i penjat a la web. Perdó, és que ara al dir-ho sembla que m'hagi escapat i no, vull dir que ho diem obertament. Doncs jo aquí tinc poca cosa a dir. Els nostres usuaris solen ser periodistes,
estudiants, ciutadans, els nostres propis diputats ens demanen intervencions seves i tot això ho fem gratis amor, és a dir, no cobrem res. Heu de tenir en compte que nosaltres gravem i emetem en directe les sessions plenàries, per tant, qualsevol persona que vulgui agafar-se les imatges se les pot agafar i fins i tot hi ha un apartat de notícies on hi ha totes les gravacions de tots els actes que hi ha hagut al Parlament l'última setmana, d'on també et pots baixar la imatge que vulguis i qualsevol ple que necessitis, si no està penjat en el web perquè no podem tenir-ho tot, doncs es demana i es serveix a través, doncs, o vens a buscar-ho amb un pen o bé WeTransfer o qualsevol sistema que permeti trametre les imatges. I l'accés és absolutament lliure, òbviament. L'única limitació que tenim a l'accés és, i especialment ara se'ns està donant molt, és quan tenim àudios de comissions que la pròpia comissió s'ha declarat com a reservada o secreta. O simplement és un àudio per després fer una transcripció. Aquests àudios tenen un accés restringit i en principi només hi té accés els diputats que han format part d'aquella comissió i que han estat en les deliberacions, els membres de la mesa, els membres de la Junta de Portaveus, els tècnics de l'arxiu i alguna altra persona qualificada, però en principi moltes vegades són àudios que després, si s'han transcrit, s'eliminen i si no s'han transcrit els conservem a l'arxiu, però són d'accés restringit. La resta és absolutament lliure, vull dir, no hi ha limitacions en absolut, perquè més són imatges que, insisteixo, les veieu molt sovint a través del poso TV3 perquè no hi ha cap altra cadena, però totes les cadenes que volen agafar el senyal del Parlament l'agafen i no hi ha cap cobrament. S'entén que és una qüestió d'imatge, no? D'apropar el Parlament al ciutadà i que per tant no es cobra. Ho sento, però us he deixat fatal, No. Em sap greu. Vosaltres, Ramon? Bé, en el cas en els arxius judicials, nosaltres actualment el que gestionem és sobretot això que deia, documentació en suport paper, tot i que també tenim CDs i DVDs. Aquests, de moment, a nosaltres no ens els demanen perquè ja són accessibles pel personal i per les parts a través de l'extranet del professional. I com deia també, doncs, la documentació que s'ha gravat de les vistes i compareixences està en una plataforma, en uns servidors i amb accés només pel personal del jutjat corresponent i per les parts. En aquest cas, si es produís una petició d'accés, aquí entenc que les restriccions serien per tema de protecció de dades, tot i que també cal observar que els tribunals superiors de justícia o els jutjats, quan hi ha casos pels quals la societat té un interès, els mitjans de comunicació manifesten un interès, excepte la part d'instrucció, la part de vista oral sí que sol facilitar no només l'accés i les possibilitats de gravació seguint unes pautes determinades, però fins i tot també a vegades a través de la sala de premsa amb la connexió amb la gravació, doncs l'accés a la senyal pròpia del jutjat. Bueno, fins aquí hem arribat. Queden moltes preguntes a fer, sobretot de tria, d'eliminació, de gestió de còpies, etc. Però per acabar, perquè anem bastant justos, només us voldria preguntar en un minut així ràpid quins són els esculls més grossos que trobeu en la gestió d'aquesta documentació i quins són els reptes que creieu que tindrem en un futur no llunyà, sinó quasi immediat. Un dels reptes que jo crec que mica en mica ja està aquí, sembla que comencem a aconseguir, és doncs, la percepció del cinema com a patrimoni cultural de ple dret, però l'altre és també l'especificitat del cinema com a patrimoni. Fa uns anys va sortir un llibre que és molt interessant, de la Giovanna Fossati, de From Grain to Pixel, de Film Archives in Transition. I llavors es parla d'entendre com entenem el cinema, que és una mica, encara que contradic algú, entre document, monument i event. I llavors nosaltres ens belluguem en aquesta mena de tríada perquè el cinema, en tant que és
més que document, perquè és una obra d'art en molts casos, hem de preservar també l'experiència cinematogràfica. I llavors aquí juguem ja juguen molts components. Primera perquè les filmoteques ens estem convertint en una mena de museus de conservació d'aquesta experiència cinematogràfica, del maquinari, de poder continuar projectant amb 35, de les restauracions, ara que han tancat els laboratoris hem d'anar arreu d'Europa per continuar podent fer 35, fem restauracions digitals, però tornem al 35 precisament això, per preservar aquesta experiència cinematogràfica i alhora donar accés a les nostres col·leccions. Llavors és com una mena d'equilibri entre mantenir l'experiència cinematogràfica i la digitalització, que és per difusió, per donar accés. Llavors això és un repte d'aconseguir això. És complicat perquè de vegades no s'entén i hi ha com una mena d'idea que ho hem de digitalitzar tot i gairebé tirar les pel·lícules i llavors no estem nosaltres aquí i és fer molta feina pedagògica per entendre aquest patrimoni que és una mica inusual. I per últim, així d'escull ja més concret i sobretot més de cara a la gestió, és passar tota la nostra col·lecció, que ara estem en el sistema Movidoc, que és un sistema de catalogació que ja ens permetia catalogar en 2 nivells, el que és això que us deia la pel·lícula i tots els exemplars, passar al nou estàndard europeu, que es va crear a Europa però s'ha adaptat per tota la Federació Internacional d'Arxius Fílmics, que és des del Comitè Europeu de Normalització, que és la norma EN 1590, per si us interessa, però que d'alguna manera veu de la FRBR, que és la Work, l'Expression, el Manifestation i l'Item, i fer d'alguna vegada que totes les col·leccions de la Filmoteca puguin ser gestionades conjuntament, perquè sempre hi ha hagut aquesta cosa del centre de conservació, l'arxiu i la biblioteca. Jo crec que aquest és una mica el nostre futur que voldríem encarar. Bé, pel que fa als esculls, jo diria que el nostre principal escull, i segur que amb això està d'acord tothom, és el pressupostari. No tant pel departament, que no dic que ens sobrin els diners, sinó fins i tot per la qüestió tecnològica. O sigui, per fer el gran salt tecnològic, quan vas a congressos veus que realment tot val molts diners, que els enginyers tenen un preu i que tantos ingenieros, tanta feina que es fa al final. I aquest és el gran escull, des del meu punt de vista, perquè en depèn del pressupost, en depèn la tecnologia. I l'altre gran escull és que el material nascut digital ha augmentat exponencialment d'una manera que no ens podem imaginar i per tant ens arriba molt més material i hem de trobar altres maneres de tractar-lo. No podem continuar treballant com hem treballat fins ara perquè no donem l'abast i perquè no serem més probablement, perquè no tindrem el pressupost. És un peix que es mossega la cua. Pel que fa als reptes, podria englobar-los en 2 grans grups. Un seria els concrets del nostre departament, que és la versió 3 del nostre MAM, que és amb el que estem treballant, noves formes de treball amb implicació tecnològica, el tractament de les xarxes socials, que és un gran món en el que tot just estem posant una poteta i que és un món que ens portarà molts problemes, n'estem convençuts. Assumir els continguts generats per usuari, una mica el que dèiem de la digitalització, tothom t'envia vídeos, normalment coses que tu no hi eres perquè tu no pots estar a tot arreu i que són imatges úniques i que al final les vols tenir perquè la gent vol sentir parlar d'allò que ha passat i això també és un problema. I pel que fa als reptes genèrics, l'automatització de tasques, les tecnologies de les que fa tant temps, de les que sentim a parlar, com les speech to text, el reconeixement d'imatges, tot això que fa molt temps que se'n parla encara no està al nostre abast. També depèn d'una qüestió pressupostària, però al final automatitzar aquestes tasques gràcies a aquestes tecnologies alliberaria personal que podríem posar aquesta força de treball en llocs concrets en els que serien més útils. Deixaríem de fer feines, diguem-ne, rutinàries o de menys valor afegit per posar-nos en la feina amb valor afegit. I finalment, jo crec que deu ser l'objectiu de tothom, augmentar la utilització de l'arxiu de cara a fora. O sigui, nosaltres no volem tenir un arxiu de 300 i pico mil hores tancat
volem que es faci servir el màxim possible i volem donar el màxim de facilitats i si pot ser ens agradaria poder baixar preus de cara a aquest objectiu, però això ja no depèn exactament de nosaltres. Jo t'ho compro això dels diners, Sí, oi? per nosaltres el principal escull és la manca de pressupost i bàsicament centrat en això que us comentava abans, que és la recuperació d'aquest patrimoni que tenim de les 5-6 primeres legislatures, que les hem de digitalitzar i encara les perdrem. Aquest és el principal. I el repte també te'l compro, que és el de l'automatització de tasques i veuràs que és molt... Nosaltres tenim una persona i mitja, i això ho dic comptabilitzant hores de feina, no que partim les persones. Tenim una persona i mitja que fa exclusivament una feina que és d'escriure aquest material audiovisual amb una eina que és el Digition, que ens permet d'escriure quasi minut a minut, és a dir, tenim els talls de cada vegada que parla una persona, amb quina iniciativa parlamentària està relacionat, tot això està descrit i això vol dir que si aquella cinta dura N minuts, per descriure-la n'utilitzem 7 vegades aquest N minuts. Estaria molt bé que el desenvolupament tecnològic ens permetés que la persona que està fent aquesta feina afegís una mica de qualitat, que ja la afegeix, però vull dir que tot allò que sigui automàtic, que es pogués fer automàtic i ella pogués realment afegir el que fem els humans, que és la tasca intel·lectual i no la mecànica. I això crec que trigarem una mica, perquè tots aquests programes que tu comentaves de reconeixement, estan molt bé, però quan els vols utilitzar amb un nivell més professional i minimitzar al màxim els errors o la desviació, la veritat és que fallen bastant encara. I aquí sí que invertiríem. Vull dir, seria per nosaltres un bon... perquè aquestes persona i mitja podrien fer una feina intel·lectualment de més qualitat, però ens conformem amb poc. El pressupost és el problema de tots. I el nombre portem tants anys dient i de persones qualificades que estiguin en places als equips que ens puguin ajudar. Vull dir. Ramon. Bé, en l'administració de justícia a Catalunya, el canvi de paradigma en aquests moments d'una administració tradicional, per dir-ho d'alguna manera, amb una administració digital, doncs és un context de canvi i en aquest context el que nosaltres hem anat adaptant la gestió d'arxiu a la gestió processal, als aplicatius de gestió processal que disposava en cada moment l'administració de justícia a Catalunya, desenvolupats pel Departament de Justícia de la Generalitat. En el cas del programari que disposa o que està impulsant el Departament de Justícia actualment des del 2012, que es diu justicia.cat, ja es permet l'expedient electrònic. A més, hem vist, hem comentat, us he explicat una mica pel damunt, aquesta creació de documents audiovisuals, que el 2017 van ser 240.000 i pico. En aquest context, una mica també calcant el que deien les companyes, però la gestió de tota la documentació, sigui audiovisual o no, si els sistemes de gestió de la documentació electrònica no automatitzen aquesta informació, nosaltres no podem... hem de desenvolupar l'expedient electrònic per poder gestionar-ho de manera automatitzada, perquè si no, no donarem a l'abast. Molt bé, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots. Però obrim un torn de preguntes rapidets, si algú vol, que anem... Veig que no. Perfecte. Algú té alguna pregunta? Tira-li alguna cosa. Vinga. Si ara et porten el micro. Però com que nosaltres també. No sé de què rieu. A mi em sonava, Mariona, és una pregunta per tu, em sonava que havíeu intentat posar pel·lícules amb el canal YouTube. Però com que no ho has mencionat, no sé, tampoc he mirat si continueu penjant o sou actius o no. Com a difusió, com a plataforma de difusió. Bueno, a través d'això que us deia, de l'European Film Gateway, que és un agregador, ho podeu trobar a Europeana, però Europeana s'ha fet tan monstre que no es troba, es pot trobar a través d'aquesta plataforma. Això ho pengem a Vimeo, que és el que linka. Llavors, amb YouTube havíem fet algunes proves, però sobretot es fa servir com a canal de la Filmoteca vinculat a programació.
que de vegades són petites les entrevistes o presentacions de les pel·lícules i això. I llavors allà tenim un canal, alguna vegada vinculat a que fem nosaltres una presentació d'alguna restauració, també es fa alguna cosa al YouTube, però així de manera de dir accés a les col·leccions o col·leccions senceres s'ha fet sobretot a través de l'European Film Gateway. Alguna altra pregunta? Si ho donem per finalitzat, ara passarem... Bueno,